Guardar-te voldria perquè amb treball t'he feta. No crido gaire perquè ara treballa i no voldria destorbar-lo. Aquest és el famós Miguel de Cervantes i Saavedra, que, com tots sabeu, és l'autor del Quixot. Ara precisament n'escriu el capítol 6è. Ah, com m'agrada llegir el Quixot. Va manar a la majordoma que agafés tots els llibres grans i els llancés al corral. Valga'm Déu, doneu-me el fill meu. Ah, però mira, aquí tenim Tirant-lo blanc, un gran tresor de satisfaccions. El llibre català Tirant-lo blanc, de Joanot Martorell, és un dels pocs llibres de cavalleria que Miguel de Cervantes va voler salvar de la crema. Què fa ara? Aquest gènere de novel·la estava de moda a tota Europa perquè la vida, durant els segles XVI i XVII, era plena de dificultats de tota mena. Era molt difícil. I només la fantasia podia ajudar a fer-la més agradable. Com veieu, el problema dels pirates no se'l treien de sobre. I si només hagués estat aquest, a més, ara hi havia els bandolers. Vinga la bossa o la vida. No tinc res, no porto cap diner, creieu-me. Treu-te'ls de la faixa que sé que has venut. 5 caps de bestiar al mercat de Vic. Què et penses, que em pots enganyar? El bandolerisme era fill de la misèria de l'època i es veia afavorit per l'estructura muntanyosa del nostre país. Els bandolers es podien amagar fàcilment. Reunits en colles atacaven masos i llogarrets i fins i tot el camí ral, que era el més important i vigilat de l'època, s'atrevien a interceptar la ruta de l'or i la plata que, amb destí a Gènova, passava per les ciutats de Lleida i Barcelona. Nois, el senyal! Ja! A Catalunya hi havia un bandolerisme camperol i també un d'aristocràtic que ventilava rivalitats entre famílies nobles. Durant el primer terç del segle XVII, el país gairebé es va dividir en dos bàndols. El dels nyerros, partidaris del món feudal, de la muntanya, i el dels cadells, habitants del pla, ben disposats a l'autoritarisme monàrquic. Així, podríem dir que el bandolerisme no va ser tan sols un problema d'ordre públic, sinó també de presa de posicions polítiques respecte a quina autoritat s'havia d'obeir. Aquest és el famós Roque Guinalt, que menciona Cervantes en el Quixot, del bàndol dels nyerros. Escolteu què li diu el bandoler al Quixot. Amb el cor a la mà us confesso que ningú no viu de manera tan inquieta com nosaltres. Visc aquesta vida no sé per quin desig de venjança. Jo tinc un bon natural, sóc compassiu i tinc bones intencions. Però n'hi va haver molts d'altres de bandolers. Els germans Margarit, en Tallaferro i el més conegut de tots, en Joan de Serrallonga. Tu, tafaner, què ets? Nyerro o cadell? Contesta, ràpid! Presenta't tu primer. No em vinguis amb excuses. Buf!
Aquest bandoler m'acaba de posar en un compromís del que difícilment me'n podria sortir. Sort que sóc el narrador de la història i m'ho puc fer venir tot bé. La màxima preocupació dels virreis i lloctinents castellans va ser lluitar contra el bandolerisme muntanyenc que imperava. Un dels més durs va ser aquest, el duc d'Alburquerque. Guardaré les constitucions que em sembli i les altres no. Si haig de portar tot el Principat a galeres ho faré sense miraments. Quan jo era petit, festejava i presumia d'espardenya blanca al peu i mocador a la faixa. Al segle XVI es produeix, afortunadament, una certa florida del camp català i la recuperació i ampliació dels masos. En aquest temps es consolida la institució de l'hereu. Guardar-te voldria perquè amb treball t'he feta. Els altres fills, els cavallers o fadristerns, reben sovint estudis per obrir-se camí a la vida o bé diners com a part de l'herència. El cabal. Hola, ara ja hi som tots. Podries haver Hola, mare, avisat. no Val la filla pena meva. advocat a Barcelona. Va molt bé, va molt bé. No em puc pas queixar, pare. Ara dono lliçons a l'Estudi General de la Rambla. I vosaltres ja heu cobrat l'anyada? Sí, ha estat un bon any. I estic segur que el que ve encara serà millor. Ja ho diu el refrany, Nadal nevat, maig regalat. Però em voleu dir quan farem cagar el tio? I ara que no sóc grandet, m'he posat a mala vida. Me s'ho posat a robar l'ofici de cada dia. Vinga la bossa o la vida! No tinc res, no porto cap diner, creieu-me. Vaig robar un traginer que venia de la fira. Li vaig prendre tots els diners i la mostra que duia. La justícia m'ha pres i en presó fosca m'envia. La justícia m'ha pres i em farà pagar la vida. Adéu, clavell morenet. Adéu, estrella del dia. Catalunya, durant 2 segles, viu conformada en un racó de la Mediterrània. El poble no produeix grans obres d'art, ni pintura ni escultura, però sí que posseeix una preciosa artesania, rajoleria, terrissa, vidre, ferro forjat, mobiliari, com aquest llit amb coixins i llençols de randes. No és època de teologia, però sí de processons i romeries a les ermites, on s'ofereixen goig a la Verge i als sants. El monestir de Montserrat ja té la seva escolania, formada pels bailets dels pobles del voltant. La música montserratina comença a tenir anomenada. Catalunya dona 2 sants importants, Sant Pere Claver, l'apòstol dels negres a les missions, i Sant Josep de Calassans, que obre a Moià la primera escola pia a Catalunya. Encara que la primera va ser a Guissona, però va durar ben poc per la Guerra dels Segadors. I després d'escoltar-lo una estona li va dir de cop i volta: Àngel de Déu, d'on vens, on vas, com et dius i amb qui t'estàs? I ell que va contestar, avi? Bon dia tingueu, monsenyor, vinc de Tàrrega, vaig a Verdú, em dic Pere i no m'estic amb ningú. Era espavilat el xicot. Li va fer tanta gràcia aquesta resposta que el senyor rector no s'ho va pensar gens i el va fer el seu escolar. Això que acaba d'explicar aquest any i que tanta gràcia ha fet als petits és un dels acudits que s'atribueixen al rector de Vallfogona, un dels pocs homes de lletres que no va deixar mai d'escriure en català en aquells temps en què tothom es passava al castellà. Mireu, Felip III, senyor de tants regnes, per aquí es teixien les sedes més suaus, per aquí es filaven les holandes més fines i del millor lli, per aquí s'inventaven brocats a Itàlia, brocats de plata i or, amb els millors dibuixos de les flors més exòtiques, per aquí es pescaven perles en els mars més llunyans. Felip III,
que era un home tan poderós, tan ric, i que quan ell passava... El rector de Vallfogona es deia Francesc Vicent Garcia. Escrivia sermons, poemes d'amor i romanços humorístics, alguns irreverents i pujats de to. Era tot un personatge i, com a Quevedo, se li van atribuir més coses de les que en realitat va fer i dir. Reis, nobles, cavallers, clergues, metges, menestrals, tots són vassalls de la mort i tots ens convertirem en un munt de terra. Al rector de Vallfogona li agradaven les figues amb deliri. Caram, escolteu-me, Jordi, allà dalt hi teniu un parell de figues precioses. Em sembla que ja són prou madures, que no se us passin malbé. Teniu raó, ja són madures. De seguida les cullo, senyor rector. Aquest vespre envieu-me a l'escolar i us les podreu menjar aquesta nit per postres. Au, vés, corre i no t'hi entretinguis, que el senyor rector les espera amb deliri. De seguida. M'agrada molt. Hola. Mal llamp, aquí només hi ha una de figa. On és l'altra? Me l'he menjada pel camí. I com és que te l'has menjada? Doncs així. Ja veuràs si t'agafo, ja! T'has menjat les teves figues! La cort era a Madrid, els nobles i els mecenes també. Per tant, els pintors, els escriptors, els arquitectes i tots els homes de la cultura s'hi apropaven. Calderón de la Barca, Lope de Vega, Quevedo, Velázquez, El Greco, Miguel de Cervantes... Era el seu segle d'or. Només una burgesia sense massa inquietuds i el poble menut, que poc o res representava, restaven fidels a la llengua i a les tradicions d'aquí. Catalunya era sols una província amb un cert to despectiu poc poblada, sense gaires esdeveniments. Però com deia el lema gravat a la llinda, guardar-te voldria perquè amb treball t'he feta. Ja vindria en altres temps. Defensors de la terra. Any 1625, Espanya hi regna Felip IV. Però qui realment governa és el favorit del rei, el comte duc d'Olivares, un home ambiciós i d'esperit belicós. Els assumptes d'estat no van massa bé. Fa 4 anys que hi ha guerra a Flandes i els vaixells que venen d'Amèrica porten cada vegada menys plata, o no arriben perquè han estat assaltats pels pirates. Castella ha perdut molts homes i molts diners, però fem una mica el tafaner a la cort de Madrid. Un moment, sisplau, ara no us mogueu, majestat. Estic plasmant la vostra mirada profunda, serena, majestuosa, uns ulls durs i al mateix temps dolços. No us mogueu. Sí, aprecio moltíssim les vostres qualitats com a pintor, però heu de pensar que fa molta estona que no em moc, don Diego Velázquez. I cada vegada estic més i més encarcarat. Majestat, perdoneu la intromissió, però hauria de parlar amb vos un instant. Pinteu, aneu pintant. Heu estat providencial, Olivares. M'heu alliberat de la tirania de Velázquez. Arri, arri, arri! Oh! Hola! Majestat, ara per ara tenim 30.000 soldats que posarem a les ordres d'Espínola. Atacarem el Palatinat i després de la seva conquesta tindrem assegurades les comunicacions entre les nostres possessions del nord d'Itàlia i de Flandes. Amb aquesta nova aliança tindrem a França entre dos focs. Ara bé, primer cal tenir dominats tots els regnes d'Espanya, que vol dir reduir-los a l'estil i lleis de Castella, sense diferències. Cal que obliguem els catalans, i sobretot els més rics, a contribuir a les despeses públiques. A més, hem d'ordenar també una lleva forçosa de Mossos catalans per enfortir els nostres exèrcits. Això farà que tingueu un imperi hegemònic a Europa. Vostra Majestat serà el rei més poderós del món. El projecte que el comte duc d'Olivares acaba de presentar al rei és molt ambiciós i llaminer. Olivares sempre burxa l'orella al rei. I ara anem a la França de Lluís XIII, governada en realitat pel cardenal Richelieu. Aquest és el Palau de Louvre, que havia estat residència reial i que no es va convertir en museu oficialment fins al 1793. El cardenal Richelieu va ser un personatge que va donar al seu rei Lluís XIII un poder absolut, però amb la gran habilitat de ser ell qui pràcticament manava a França. Majestat, he estudiat els informes que tenim i he arribat a la conclusió que per acabar amb la supèrbia espanyola
No hi ha pas altre camí que una declaració de guerra en tota regla, Aquest cardenal Richelieu, com veieu, també li burxa l'orella al seu rei. És com l'Olivares. Ara anem cap a Catalunya. Aquest Felip IV és rei des de fa 5 anys i encara no s'ha dignat a venir a Catalunya per jurar les nostres constitucions. Però què es deu pensar que som els catalans? Convoca les Corts. Legalment no és rei de Catalunya ni comte de Barcelona. Em fa l'efecte que em porta alguna de cap, perquè ara li venen les presses. Estimats prohoms, sabeu què vol? Diners, i també soldats per anar a fer la guerra contra França. Les sessions a les Corts van ser tumultuoses, amb constants enfrontaments entre el rei i els consellers, no tan sols per qüestions importants, sinó també per altres de protocol. I era una qüestió de tossuderia. Els consellers van fer servir el seu dret d'estar-se amb el cap cobert davant del rei per palesar el seu desacord. Senyors consellers, per tot el que acabem d'escoltar, les meves necessitats són 16.000 homes armats o bé 250.000 ducats anuals durant 15 anys. Això sí que no! Prega, silenci! Jo, com a síndic de Cervera, el que sé dir a vostra majestat és que abans a les Corts els reis demanaven, i ara tot són exigències. Jo, com a síndic de Camprodon, manifesto que és impossible donar el donatiu que demana sa majestat, ja que al país hi ha una crisi molt profunda. Ja us ho deia, majestat, que tindríem problemes. Aquests catalans són així. Si les Corts no ens serveixen per aconseguir diners ni soldats, no cal reunir-les mai més. Catalunya no enviarà el soldat fora de les seves fronteres! Com ho veieu, això? Malament, molt malament. En temps de prestigi i profit ens van deixar de banda i ara volen que hi participem, ara que tot s'enfonsa. Al contrari de València i Aragó, el Principat no va accedir a la unió d'armes, però Felip IV i el comte duc d'Olivares van abandonar les Corts enfadats i sense clausurar-les. Tropes castellanes van entrar a Catalunya amb l'excusa d'atacar els francesos. De passada, van voler forçar una cinquena part dels homes a allistar-se a l'exèrcit. 1, 2, 3, 4, 5, Jaume Vallirana. 1, 2, 3, 4, 5, Manel Sisquella. 1, 2, 3, 4, 5, Jordi Requesens. 1, 2, 3, 4, 5, Raimon Ribes. Aquests que anomenes són els quintos. Encara se'n diu quintar, treure per sort els que han d'anar a fer el soldat. Si se'ns enduen un de cada 5 homes, a veure, m'agradaria que m'expliquessin qui es quedarà aquí per treballar a les terres. ¿De quién es esta casa? Meva. Pues tú alojarás a 3 de mis hombres. Però si només tinc 3 llits. No importa, tus camas son para mis soldados. Tú dormirás en el suelo. Això és injust! ¡Cállate! ¿Lo oyen? Pues que no se hable más. Així, doncs, dieu que hi ha mala maror a Catalunya? Sí, majestat. A Catalunya i també a Portugal i Andalusia. Els meus espies m'ho han confirmat. Els pobles catalans estan tots indignats pel comportament dels mercenaris de Castella. Ja us ho podeu imaginar. Fan robatoris, humilien les dones, fins i tot sacrilegis. En fi, crec que això s'ha d'aprofitar. Podrem eixamplar les fronteres fins al riu Ebre. Segueu l'errant, que la palla va cara! La revolta dels camperols es va estendre per les comarques fins que va arribar a Barcelona. Anem-hi tots! Alliberem els presos! Acabem la injustícia! Visca la terra! Allibereu els presos! Volem sortir! Ajudeu-nos! Allibereu-nos! Volem sortir! Diputat. Escolteu. Sou el diputat Francesc de Tamarit? Jo mateix. Doncs sou lliure. Molt bé, però què se n'ha fet dels consellers Bergós i Serra? Són al carrer des de fa estona. El nostre capità! Aquest és el nostre capità! Aquesta és la nostra bandera! Segadors, segadors, per Déu, tingueu seny, per Déu, escolteu, gent de la terra! Senyor comte de Santa Coloma, la galera us espera al Morrot. Fugiu de pressa, no perdeu temps. És el virrei, el comte de Santa Coloma! Que morin els traïdors! Els hem de matar!
Aquests fets van succeir el 7 de juny de 1640, el dia de Corpus. Per això d'aquesta jornada se'n diu el Corpus de Sant. Era president de la Generalitat el canonge Pau Claris. Ell va encaminar la revolta espontània per aconseguir uns fins polítics concrets, la República Catalana. Tots hem acordat de donar-nos al rei de França. És l'única manera d'aconseguir el seu ajut. Lluís XIII accepta el nomenament de comte de Barcelona. També ens ha promès que respectarà els privilegis catalans. Crec honradament que ha estat un bon pacte. Compte amb l'entrada de soldats francesos al Principat. Vigileu que nosaltres siguem sempre superiors en nombre. Ens demanen 3.000 homes i 1.000 cavalls. Per poc que pugueu, mariscal, feu-ne entrar el doble. No estalvieu els diners. I, sobretot, ocupeu el Rosselló. Com ho veieu, això? Malament. El Rosselló i a la Cerdanya ja es queixen dels soldats francesos que hi tenen allotjats. Fan els mateixos abusos i barbaritats que feien els castellans. I el virrei francès tampoc no respecta les constitucions. Em sembla, Draghi, que això no va bé. Les tropes franceses, molt nombroses i ben armades, anaven a confrontar el seu poder amb les espanyoles i amb l'intenció de no perdre el poder del seu virrei a Catalunya. La guerra es va generalitzar. L'exèrcit castellà també es volia fer seves les terres catalanes, que resistien a ser dominades. Pau Claris havia mort i el seu successor, Josep de Margarit, es va posar al costat dels francesos. La lluita va ser molt aferrissada. La guerra entre França i Espanya va durar 24 llargs anys. Catalunya, enmig de les batusses, va rendir-se a Felip IV, que va decretar un perdó general i va jurar respectar les lleis del país. Finalment, Felip IV va firmar la pau amb Lluís XIV de França, anomenat el rei Sol. Va ser aquí, al curs més baix del riu Bidasoa, a l'illa dels Paisans. El cardenal Mazzarino, ministre del nou rei de França, va pactar amb el noble espanyol Luis de Haro els termes del Tractat dels Pirineus. Tinc una certa recança pel que fa a l'article 42. El nostre sobirà, rei cristianíssim de França, sempre ha considerat que els Pirineus són una frontera natural. Antigament hi havien dividit la Gàl·lia i la Hispània, de manera que les terres de la part nord... Catalunya, amb aquest tractat, va perdre el Rosselló, el Conflent, el Vallespí, el Capcir i part de la Cerdanya. El poblet de Llívia va ser l'únic enclavament que en va sortir estalvi. Catalunya Nord no ho va acceptar. La conjuració de Vilafranca de Conflent va ser un episodi de la resistència. 200 soldats que vindran d'Espanya s'amagaran a la cova Bastera i a l'hora convinguda els obrirem les portes de la vila. En aquest moment els miquelets començaran la maniobra per atraure els francesos. Mentrestant, el virrei de Catalunya passarà la frontera amb les seves tropes. Sí, és molt clar. Però els conjurats van ser traïts i la repressió va ser molt forta. El fracàs de la política del comte duc d'Olivares va fer que s'adonessin que cada regne havia de tenir les pròpies lleis i els propis costums, i que les lleis centralitzadores eren desastroses pel país. Així ho va deixar escrit el doctor en lleis Narcís Feliu de la Penya en el seu llibre Fènix de Catalunya. I afegia que calia fomentar el desvetllament industrial i mercantil del país. Tot comença a clarejar. L'11 de setembre. L'any 1700 es va morir el rei d'Espanya, Carles II. Qui l'havia de succeir? Hi havia dos pretendents a la corona, tots dos descendents de reis d'Espanya. L'un era el duc d'Anjou, net del poderós rei de França, Lluís XIV, que Carles II havia designat en secret com a successor seu. L'altre era l'arxiduc Carles, fill de l'emperador d'Àustria. Es va complir el testament del difunt Carles II, influenciat pel papa Innocenci XI i el mateix Lluís XIV, i va ser coronat rei de Castella, el duc d'Anjou amb el nom de Felip V. Però a Europa, Anglaterra i Holanda no hi van estar d'acord i no van voler que Felip fos rei. Els anglesos no ens convé que a Espanya hi hagi un rei francès. Els holandesos tampoc. L'aliança entre dos països tan poderosos com Espanya i França serà un perill perquè voldran dominar Europa i això no ho podem permetre.
Senyor ambaixador, signem aquí a l'Haia una gran aliança entre Holanda i Anglaterra. Més endavant segur que d'altres països se'ns uniran. Hem d'afavorir l'arxiduc Carles com a rei d'Espanya. I si cal, no ens hi pensarem. Declararem la guerra a França i a Felip de Borbó. Catalunya, al principi va acceptar Felip de Borbó com a rei, que va venir a Barcelona a jurar les constitucions de Catalunya l'any 1701. Sa Majestat Felip IV de Catalunya i Quint de Castella, que coneix molt bé les vostres intencions de poder comerciar amb Amèrica, concedeix a Barcelona un port franc, que podrà enviar al nou continent 2 vaixells cada any. Això sí, hauran de passar per Sevilla. Sa Majestat vol saber què donen aquestes corts a canvi d'aquesta concessió. Estem disposats a donar a Sa Majestat 1,5 milions de lliures i un préstec de 12 milions. O sigui que entre la donació i el préstec, 13,5 milions. Que no es queixi, Felip de Borbó. No m'agrada gens tenir un rei francès. I a més, els francesos ens van prendre Rosselló. I no et recordes que encara no fa 6 anys van intentar conquistar Barcelona? Els francesos! Fora els francesos! La situació a Catalunya cada vegada és pitjor. Felip V ens vol imposar, sigui com sigui, les lleis de Castella i no respecta ni els nostres drets ni els nostres costums. Teniu raó, Parera. En canvi, l'arxiduc Carles estic segur que el respectaria. I acaba de proclamar-se rei d'Espanya a Viena. Jo ho veig clar. Què esperem? Posem-nos a favor de l'arxiduc. Sí, però qui ens seguirà? Els nobles de Vic? No heu d'oblidar, Vic Guerau de Peguera, que hi ha molts nobles que són partidaris incondicionals del rei Felip V, tots els botiflers. Com em dic Bac de Roda, us garanteixo que el poble català està en contra de Felip V i València i Aragó també. Hem d'actuar de pressa i sense contemplacions. Vosaltres, Peguera i Parera, anireu a Gènova a pactar amb els anglesos. Hem d'aprofitar la força de la gran aliança. De moment és preferible estar a favor dels anglesos i holandesos que no pas tenir Felip V com a rei. Catalunya lluitarà per l'arxiduc Carles i s'alçarà contra Felip V. Molt bé, així doncs Anglaterra ajudarà militarment Catalunya i defensarà les seves lleis i privilegis. L'any 1705 va desembarcar a la platja de Badalona l'arxiduc Carles, reconegut a Catalunya com a Carles III i comte de Barcelona. I ja la tenim armada. Carles III amb la corona d'Aragó lluita aferrissadament contra Felip V amb la de Castella. Tota Europa pren partit per un o altre pretendent. La guerra s'escampa. Els uns estaven a favor de Felip V, França i Castella. Els altres es van posar al costat de Carles III. Àustria, els estats alemanys, Anglaterra, Holanda, Portugal, els estats italians i, sobretot, els països de la corona d'Aragó. Però les bufetades més fortes es van donar i es van rebre aquí, a Catalunya. I l'any 1707, a Almansa, prop d'Alacant, les tropes de Felip V, comandades pel duc de Berwick, van derrotar les de Carles III i van tornar a dominar tot el regne de València. Ja ho diuen els valencians, quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. Felip V va avançar i va conquerir Aragó. Només va quedar Catalunya a favor de Carles III. El rei Carles III vivia a Barcelona, envoltat de la seva cort. El poble anava perdent cada vegada més l'entusiasme inicial. Carles III es va casar per poders amb Elisabet Cristina i en honor seu es van fer a Barcelona les primeres representacions d'òpera. Hi ha poca moneda. Doneu ordres perquè en facin més. Senyor, no ens queda prou plata. No hi ha plata? Doncs farem monedes més petites. Quan val el pa? Una peça antiga i 2 de noves. Això no són peces, són pessetes. És per això que la paraula pesseta ve d'aquestes petites monedes que Carles III va fer circular per manca de plata. A Catalunya encara li quedava l'ajut dels països aliats, però es va produir un fet inesperat que va capgirar totalment la situació. L'any 1711 va morir Josep I, emperador d'Àustria i germà de Carles III. Llavors Carles III va ser proclamat emperador d'aquell país. El rei se'n va anar de Barcelona per prendre possessió del tron austríac. A Anglaterra no li convé que Carles III sigui a la vegada emperador d'Àustria i rei d'Espanya. Massa poder a les mans d'un home sol. Pactem amb Felip V. L'any 1713 es van reunir a la ciutat holandesa d'Utrecht els ambaixadors dels països que havien format la gran aliança a favor de Carles III.
Anglaterra, Holanda, Àustria i Savoia, amb els països que estaven a favor de Felip V, Espanya i França. Us parlo en nom d'Espanya. Si Anglaterra abandona la Gran Aliança, el meu rei Felip V li concedirà en canvi l'illa de Menorca i el penyal de Gibraltar. D'acord, com a ambaixador anglès confirmo que Anglaterra es retira de la Gran Aliança i reconeix Felip V com a rei d'Espanya en canvi de Menorca i Gibraltar. Si Àustria també es retira de l'aliança, Felip V li oferirà els territoris d'Itàlia i els Països Baixos. Si Felip V continua regalant territoris, es quedarà ben aviat amb calçotets. Àustria es retira i reconeix Felip V com a rei d'Espanya. Amb negociacions i promeses com aquestes, tots els països es van retirar de l'aliança. Catalunya es va quedar ben sola. Però encara hi havia moviments de resistència com el general Moragas a Sort i la famosa guerrilla de Bac de Roda, el que hem vist abans amb els seus companys Parera i Peguera. Però l'èxit dels guerrillers de Bac de Roda va durar molt poc. Bac de Roda va ser traït. El van agafar i el van penjar a Vic. Es deia Francesc Macià i Ambert. Va ser un líder militar i polític, molt popular a la guerra contra Felip V. Moro per Catalunya i per les seves llibertats. Així, les forces de Felip V es van anar apoderant de tot Catalunya. Només resistien la ciutat de Cardona i la de Barcelona, assetjada per un exèrcit de 40.000 homes. Les bateries de canons apuntaven cap a les muralles de la ciutat. Més de 30.000 bales van caure sobre Barcelona durant el setge. La situació començava a ser desesperada. La Junta de Braços de les Corts Catalanes es va reunir per decidir si la ciutat es rendia o no. Com a conseller en cap de Barcelona, jo, Rafel de Casanova i el general Antoni de Villarroel, comandant suprem de les forces catalanes, informem que només tenim uns 5.000 homes per defensar la ciutat. Les tropes castellanes i franceses són molt més nombroses i han obert 7 bretxes a les muralles. I us pregunto què cal fer? No rendir-se i resistir fins al final! A la nació catalana mor i en glòria. Finalment, la matinada de l'11 de setembre de 1714 es va produir l'atac definitiu a la ciutat. Rafel de Casanova, la ciutat està perduda. Les tropes de Felip V ja entren a Barcelona pel portal de Sant Pere. Anem. Després de 13 mesos de resistència, Barcelona va ser conquerida. Els homes que van morir durant el setge de Barcelona defensant la ciutat van ser enterrats al fossar de les Moreres, prop de l'església de Santa Maria del Mar. Por el justo derecho de conquista que han hecho mis armas, mando que todos los reinos de España se rijan por las leyes de Castilla por decreto de nueva planta. Así lo ordeno. Haced que el pueblo catalán conozca este decreto. Quedan abolidas la Generalidad, el Consejo de Ciento y todas las instituciones de Cataluña. En todos los actos oficiales, el único idioma que se utilizará será el castellano. Igualmente, la enseñanza en las escuelas se hará en castellano. Majestad, ya tenemos prácticamente ultimado todo el plan de reforma. Tal como ordenó su Majestad, para que los catalanes no vuelvan a sublevarse, construiremos una gran fortaleza en el barrio de la Ribera. 1.200 casas tendrán que ser derribadas. Habéis hecho un buen trabajo, arquitecto Verbum. Las casas que las derriben las viudas y los hijos de los vencidos.
Aquesta gran fortalesa militar o ciutadella estava situada on avui hi ha el Parc de la Ciutadella i s'alçava amenaçadora per damunt de la ciutat per esclafar qualsevol intent de revolta a Catalunya. I per avui potser ja en tenim prou, oi que sí? Adéu-siau! De les pedres, pans. Les ordres de destrucció que havia donat Felip V van ser executades. 1.200 cases van caure, però l'endemà mateix de la desfeta de l'11 de setembre, els barcelonins van començar a reconstruir la ciutat. La derrota per les armes que ens van infligir les tropes borbòniques no van representar pas un obstacle, sinó més aviat l'estímul per posar-se a treballar de ferm i refer el país. El segle XVIII és per tota Europa una època de grans canvis. La gent aixeca el cap, sorgeixen noves idees. El règim feudal se'ls fa estret. Tenen ganes de treballar per millorar el seu nivell de vida. Pel país apunten nous horitzons. Arribarà ben aviat el progrés. Catalunya s'hi apunta de seguida. Ei, tu, sargantana! Pep, una mica de respecte, No t'enfadis, home, no t'enfadis, però hauries de tocar el dos. Haig de carregar aquestes pedres. Escolta, no vols pas que et doni un cop de mà? Doncs sí, aguanta. Té. Renoi, com pesa! Catalunya té un relleu molt accidentat i rocós, difícil per a l'agricultura, però això tampoc no va ser un obstacle perquè aquesta terra anés endavant. Els pagesos van terraplenar les muntanyes en feixes per fer cultivable gran part del territori. La gent de fora va treure la frase «Els catalans de les pedres en fan pans». Sempre s'ha dit que l'aigua és un bé de Déu, però l'aigua s'ha de dominar. A Catalunya s'havia d'encaixonar en sèquies, recs, partidors, i així es va fer. L'aigua va transformar els erms i les terres de secà. Fins i tot va ser l'element principal dels molins paperers. Però la veritable riquesa d'aquest país sempre ha estat les ganes de treballar i la iniciativa dels seus habitants. Al segle XVIII es va iniciar un notable progrés de l'agricultura. Pare, m'han parlat d'una nova manera de cultivar la terra molt més productiva i sense perdre anyades. Sembla que es tracta de canviar el cultiu. Va, avui dia tothom es fa el savi, noi. No et deixis pas enganyar. Si la terra no la deixes reposar, després no dona res. Les gotes i no hi creixen ni les ortigues. Esteu equivocat, pare. El que s'ha de fer és anar alternant el cultiu, però sempre en el mateix camp, un any darrere l'altre. Per exemple, primer podem plantar blat de moro. Blat de moro? Què és això? El blat de moro és el cereal que ve d'Amèrica i és bo per l'aviram. Bé, el segon any plantarem farratge i mongetes, el tercer mongetes i cànem i el quart blat i mill. Després tornarem a començar. Sí, tu mateix, noi. Què us ha semblat la conversa? Els pares ja començaven a tenir en compte les idees dels fills, però el pa amb tomàquet, això sí que va ser el gran invent del segle. Que en són de boniques aquestes teles. Oh, mira, mare, mira, quins colors més vius. Aquesta indiana per tu, mare, i l'altra, la de color més viu, per la cunyada, que també me'n recordo de tu. Pare, tal com us deia, no hem de tenir cap mena de preocupació per la feina. En tindrem molta i treballarem de valent. Ho tinc tot ben pensat, però ara anem a veure el fadristern. Però què és el que us amoïna tant? Li explicava al pare un nou sistema de conreu per a les nostres terres de regadiu. Pel que fa a les de secà, haurem de llogar uns quants jornalers. Es busquen pagesos sense terres, se'ls cedeixen alguns camps perquè hi plantin vinya i ens donin una part de la collita. Però d'aquesta manera, fill meu, la terra serà seva per sempre. I això a mi no m'agrada gens de mi. Perdoneu que m'hi fiqui. Heu sentit parlar del contracte de rabassa morta? Aquest contracte vol dir que dura mentre el cep que es planta és viu. Quan el cep es mor, que normalment es mor als 50 anys, s'acaba el contracte i la terra torna a ser de l'amo. Ja tenim patates! La patata va venir en aquesta època d'Amèrica del Sud. Deien que era una arrel verinosa i malèvola i que portava la lepra.
I va resultar que va ser el pa de la gent pobra i va solucionar en part el problema de la fam a Europa. A mi m'agrada molt. No hi fa res, farem un sacrifici, menjaré més pa amb tomàquet, esclar, quan hi hagi una bona truita de patates. Al segle XVIII, l'arada de fusta de l'època romana va ser substituïda del tot per la de ferro, que anava més lleugera i es necessitava menys força per obrir els solcs. El camp es va transformar. El secà, la vinya. Vora les rieres, l'horta amb tota la gran varietat dels seus fruits. Bledes, carxofes, patates, enciams, cols, bròquils, escaroles, mongetes, cigrons, tomàquets, cebes, albergínies... La gent podia menjar una altra vegada, i els arbres fruiters, prunes, peres, pomes... El celler amb totes les botes plenes de vi novell. Aquest vi és boníssim. Aquest any sí que hem tingut una bona collita. Podem estar ben contents. Ja ho pots ben dir. I amb el sol que hem tingut per l'agost, fins i tot... Potser que em deixéssiu tastar aquesta roba. Encara t'hauràs d'esperar una mica. Molt bo, aquest any tindrem bon vi. Ja saps que l'arrop no es pot fer de... Aquestes dones fan arrop, que és confitura de most. L'explotació de la vinya va donar vida a molts altres oficis. Els tapers, els boters, els destil·ladors... Escolteu, bon home, no heu vist pas el Carrasclet? El Carrasclet? Però què dieu ara? Doncs ens han dit que aquest matí voltava per la vila. El batlle Veciana de Valls va crear els Mossos d'Esquadra. Ara busquen en Barceló, anomenat Carrasclet, un famós miquelet que se les va tenir amb els soldats. Demà entrarem a Valls. El poble no vol Felip V i ja veurem de què li serviran els seus Mossos d'Esquadra aquest botifler d'en Veciana. Ara sabrà qui són els miquelets. Ja n'hi ha prou de fer-nos bona cara a nosaltres per trair-nos després. Malgrat la submissió general a la monarquia, l'ànima popular sentia certes simpaties pels grups de miquelets, que en determinades zones es resistien al poder central. Aquí tenim el Carrasclet, mireu-lo. Observa com les dones fan l'arrop. El Carrasclet de Capçanes és tan murri. Havíem dit que això seria una vinya. Doncs ja ho és. Recordeu aquell pagès tan decidit que volia modernitzar l'heretat? Sí, el que va convèncer el seu pare i li va dir que els cultius s'havien d'alternar. Doncs ja ho ha fet, i sembla que li ha anat molt bé. El seu germà, el Fadristern, va demanar la seva part de l'herència, la legítima, i amb aquests diners va obrir una botiga. S'ha dedicat a fabricar teixits com aquells que va regalar a les dones de la casa. Maria, quan podràs tenir la peça a punt? Els meus treballadors se'n passen les canes com a cireres i no els vull tenir sense fer res. A Catalunya, la indústria tèxtil va donar també molta importància als colors vius i llampants. Alguns teixits s'importaven, però Felip V, amb les seves mesures de protecció, va afavorir-ne la fabricació. Anem. A mi em fa l'efecte que estic molt elegant. Mireu que pensés! Quins fatxendes! Molta faixa de seda i us heu de vendre les calces. Tu a pencar, que jo en mitja setmana ja guanyo prou per viure. Els teixidors es guanyaven molt bé la vida i els fabricants, naturalment, van fer fortuna.
Si el camp es va enriquir amb l'esforç dels hereus, la ciutat va prosperar gràcies als fadristerns, o cavalers. Barcelona va començar a ser una gran ciutat industrial i va sorgir la burgesia catalana moderna. La botiga era la cèl·lula bàsica del comerç de Catalunya durant el segle XVIII i el tèxtil anava desenvolupant-se cada vegada més i més. A les botigues s'hi afegien les fàbriques. L'electricitat començava a imposar-se i això feia que les fàbriques ja no haguessin de dependre dels salts d'aigua ni del carbó. Ara es podien instal·lar pràcticament a tot arreu. Entre Sabadell i Terrassa es manufacturaven uns 6 milions anuals de metres de llana. A finals de segle es van introduir les màquines de filar a geni, però abans un fuster de Berga n'havia ideat unes anomenades bergadanes. Tot el que porto és fabricat aquí. L'espasí és fet a Ripoll, les sabates fetes a Mataró, de pells adobades a Igualada, les randes de les mànigues i la camisa són fetes a Arenys, les mitges de seda a Manresa, la casaca de setí a Barcelona, l'armilla estampada a l'Hospitalet i les calces de llana a Olot i la perruca. I la invitació que he rebut és de paper fet a capellades. Oi que faig goig? És que aquests senyors m'han convidat a una xocolatada. L'han vist amb la filla d'un botiguer, què us sembla? Oh, quin mal gust! És molt poca cosa. Aquest noi s'ha de posar de seguida a treballar. Els privilegis s'han de fer respectar. Aquest hivern a Toledo, durant uns dies de cacera, va passar una cosa... Mentre la pagesia, la burgesia i el poble menut feien créixer el país, la classe noble menjava xocolata, organitzava saraus i caceres i ensumava això, rapè. Vaig a provar-ho, a veure si m'agradarà. Acho!